proposta fa un bon balanç del projecte Arrela't. Es tracta d'un programa de mentoria que té per objectiu donar suport a col·lectius en risc d'exclusió social mitjançant la pràctica esportiva. Amb la iniciativa, 15 joves han pogut escollir la disciplina que han preferit, com bàsquet, rem o natació. El projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració del consistori amb Remsa i la Fundació Gentis. I al final el que ha favorit és que 15 joves hagin pogut, d'alguna manera, accedir al món de l'esport i de la mà, sobretot, del mentoratge i del patrocini privat. Nosaltres valorem molt positivament aquesta acció. Només cal veure la cara de satisfacció dels joves que han participat i també de la bona rebuda que han tingut els clubs que s'han implicat en tot el procés. Des de Remsa estem molt contents i molt satisfets de la implicació de Gentis, de la implicació de l'Ajuntament, de la implicació de les institucions públiques i també, òbviament, de tots els participants, que han sigut molts, en aquesta primera edició d'aquest projecte. La veritat és que tot va sorgir amb la idea de poder ajudar els joves com jo, que van a l'escola i que fan les mateixes activitats que jo, però també poder tindre una altra activitat extraescolar i poder realitzar l'esport. Crec que ha sigut una gran oportunitat la que m'han donat i intentar aprofitar-la al màxim i aprendre tot el que pugui i passar-me-ho bé.